He arribat a Pamplona a les 11 del matí i fent temps fins a les 3 que sortia l'autobús de Roncesvalles he visitat l'església de Sant Miquel, bus cap a Roncesvalles fins a la col·legiata on hi ha l'alberg. M'han atès molt bé, m'he acreditat. Estava nevant. L'alberg estava ple de xinesos, de Taiwan. 8 euros dormir i 3 euros i mig l'esmorzar. Segueix nevant. Dono un volt pels voltants de l'alberg. Segueix nevant. Estic nerviós perquè arribi demà. Fa un fred que pela. El bolígraf es congela. Escric? El bolígraf només escriu quan li tiro el baf. A les 6 aniré a fer una visita guiada pel claustre. Realment és molt bonic. Espero que demà no nevi. Us ho seguiré explicant.